més l'educació física, perquè fem jocs i els jocs aquests són molt divertits. I a mi m'agrada tallers, perquè juguem i fem unes altres coses divertides. A mi m'agrada els tallers perquè fem moltes coses diferents. Per exemple, ara vaig a un que és de màscares i m'agrada molt perquè tens que posar coses i es fa la forma de la cara, luego poses periòdic i ho pintes i a mi m'agrada. A mi m'agrada la música, perquè toquem la flauta i cantem. I jo sempre m'esforço molt per tocar la flauta i quasi sempre trec una rodona en tot. I a mi també m'agrada educació física perquè corren, jugam a futbol, fem moltes coses diferents i m'agrada molt. A mi també m'agrada, perquè ara, per exemple, estem ballant i estem fent unes danses tradicionals dels països diferents que hi ha. I també m'agrada educació física. A mi m'agrada també. A mi m'agrada anar al menjador a dinar. Al menjador a dinar? I per què? Perquè quan acabem els petits anem al pati i quan els grans terminen anem al pati dels grans. I podeu estar amb els nens grans de l'escola? Sí. I podem jugar aquí quan els nens petits estan allà a la pista. I quan plou estem aquí. És a dir, que teniu diferents patis? Sí. I un a dalt. Allà, per fer educació física. I també aquell d'allà. I també al teatre educació física també fem. Sí. Sí. I també fem, quan plou, no podem anar aquí a la pista, però podem anar a dintre del col·le a un lloc per botar les pilotes o anar amb els globus. O fem el que volem aquí quan no plou. A mi m'agrada aquesta escola perquè quan jo vaig vindre no sabia el català. Jo vaig anar a l'aula d'acollida i a l'aula d'acollida em va ensenyar el català i ara jo sé parlar bé el català. A mi m'agrada molt aquesta escola perquè moltes festes de l'any les celebrem, com el Nadal, que fem un concert que vestim tots igual i cada curs fa una cançó i se la cantem als pares. I també fem el Carnaval, com tots els nens es disfressen i mengem galetes i xocolata i fem concurs de disfresses. A mi el taller. A mi també el taller. A mi també. I per què? Quines coses feu als tallers? Jo he fet fang i jo juego Silvestre Roja. ¿Y tú, Fali? ¿Y tú? No lo sé aún. ¿Qué? Que no lo sé. No lo sabe. Maricruz, la Fali. Ah, no, yo lo sé. Fali. A ver, Zico con la Cruz. ¿Le gusta Zico a la Fali? Són els amics que tenim, que aquí aprenem molt de les coses, aprenem molt dels animals, de totes les plantes i els professors ho expliquen molt bé i els deures són fàcils. Tan fàcil. M'agrada molt l'escola perquè és molt divertida i també m'agrada molt la música perquè toquem instruments i també té moltes cançons i també és molt divertit i tots fem
i artística. Que a mi m'agrada molt aquesta escola perquè fem coses que en altres col·legis no es fan i també em va agradar molt lo de l'autoconcert i pues, que també en física fem coses xules i m'agrada molt. Que jo soc nou en aquesta escola i clar, m'agrada aquesta escola perquè fem tallers on en l'altra escola no fèiem i en els tallers fem moltes coses, fem el taller de ciències, el taller de cosir, el taller de teatre i molts tallers més. Jo destacaria que hi ha una sala amb molts microscopis, ossos humans, ossos de persones, d'animals, n'hi ha moltes coses per fer ciències. Vull dir un laboratori. I que tenim una biblioteca, ens l'estan posant nova i al terra també i ens estan portant llibres nous. I té una pissarra digital. I tenim 4 patis, un surral pels petits i un per primer i segon i tenim 2 per cicle superior ja. I tenim també canastres al pati de cicle superior. Han fet un pati nou a dalt. I al teatre, que si no, no podríem fer els concerts. Sí, també hem fet un concert que es diu Autoxum Concert. A mi jugar al pati. I per què? Quines coses feu als tallers, per exemple? Doncs amb l'Aurora fem xocolata, amb la Xus jocs, amb la Conxita un pop, amb la Cristina un son de funk. I les pissarres digitals perquè altres escoles no tenen les pissarres digitals que nosaltres tenim i que tenim 2 aules d'informàtica Amb més de 10 ordinadors cadascuna. També tenim una nova assignatura que anem a la sala d'informàtica que es diu TAC i que reforcem coses que fem a la classe a Vicenç Vives.